pitjor de tot, allò injust i interminable, eren els Mossos. Déu del cel. Molts dels pagesos ens trobàvem lligats a la terra. Sí, lligats. Per anar-nos-en havíem de pagar la remensa al senyor. Per això se'ns deia pagesos de remensa. A més, si se'ns quemava la casa, encara havíem de pagar al senyor. I ens podia castigar tant com volia. Esclar, com la justícia era seva, no ens podíem pas queixar. I guaita que fort, si la nostra muller s'ho feia amb una altra, encara havíem de pagar-li una multa. Cornuts i pagar el beure. Passeu, senyor jutge. Què fa que m'honreu a la vostra visita? Seieu, sisplau. Vinc en nom del nostre senyor perquè sembla ser que hi ha uns casos que s'escapen de la jurisdicció del batlle. I el baró m'hi envia a veure si poso remei. I com no heu anat al castell? Ui, al castell no sé si no us ha arribat la notícia, però ja no hi queda gairebé ningú. Uns han mort, tots han fugit. I del batlle ja fa mesos que no se'n sap res. Que hi ha algú? Passeu, Francesca. Què desitgeu? Em sembla que demana per mi. Veig que esteu al llistat dels qui ens demanen justícia. Aviam, quin és el que us greuja? Vinc a pagar la remensa al meu senyor per poder-me casar amb un mosso del Mas Foix en terres del barri de Peguera. Però el senyor Baró de Pinós em demana 50 sous, més del doble del que va pagar la meva germana Maria fa 5 anys. És que els masos estan quasi bé buits per la pesta. I els buns, el baró, el que vol és que els deslliurats de la pesta no se'n vagin de les seves terres. Per això demana una remensa tan grossa. Sento no poder fer res per tu. Adéu, Francesca. Si aquesta és la justícia... Sou el jutge del baró? Sí, dona, sóc jo. Què desitgeu? Fa 2 mesos el meu marit va morir de la pesta. Tinc una filla de 2 anys, la Georgina, que ara doncs s'ha quedat orfa. El nostre mas és cap al coll de la Vena. I he vingut a demanar-vos que em nomeneu tutora de la meva filla fins als seus 12 anys, la seva majoria d'edat. Per la vostra explicació veig que no esteu al cas de les nostres lleis. Com a dona no podeu ser tutora de la vostra filla, només un home ho pot ser. Cal que nomeneu una altra persona que us faci estudi en la vostra tutora. Perdoneu, jutge, però crec que cal recordar aquesta vídua l'invequilitas seu fragilitas sexus, que deien els romans. És a dir, la inferioritat de les dones per fer-se càrrec d'aquestes responsabilitats. Però això no és just. Bé que nosaltres treballem tant o més que els homes. I som nosaltres els que parim i criem els fills. Dona, així és la llei. Només cal obeir-la. Té el vostre fill algun altre familiar? No sé si pot. El seu oncle, cosí del meu difunt marit. Doncs que sigui ell el qui sigui el tutor de la vostra. Aneu-me'n en pau. La vostra pau. Anem, Francina. Així us cremeu a l'infern. Doneu el vostre permís, jutge? Vull que feu arribar les meves queixes al senyor baró. No crec pas que tot el que ens passa a nosaltres, els pagesos, sigui vist de bon grat per Déu nostre senyor. A què et refereixes, noia? L'autoritat del rei, l'autoritat del baró ve del rei. L'autoritat del rei ve de Déu. El nostre mas es va cremar a resultes d'un llamp que hi va caure a prop. I ara el senyor baró ens vol fer pagar 10 lliures de multa. 10 lliures! Ens manca molts anys de treball per poder-les pagar. Això vol dir que vosaltres sou remenses. Homes i dones assoliu afocats del senyor baró. Tot el que teniu, inclús el mas i la vostra llibertat, li pertanyen. O sigui que és de llei el que us demana. Però això no és just.
A més, al meu home li van clavar 10 fuetades, tot dient-li que el mas es va cremar per culpa seva. Sí que és de justícia. Així va crear Déu Nostre Senyor al món, amb senyors i homes comuns. I així vol que continuï i li heu de donar gràcies. Temps arribarà que aquests que són menyspreats ens rebel·larem. I espero poder-ho veure. Potser sereu vosaltres els que penjareu de la forca. Habitants del lloc de Xisclareny, ara que per uns instants heu pogut veure alguns dels antics habitants d'aquestes contrades, ara ha arribat el moment, per ells i per mi, de retornar a les nostres tombes i desaparèixer en la nit del temps. Ara sí que s'ha acabat.